Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquesta setmana, la finestra cultural del Tarragona 100% l'obrim a la fotografia, a motiu de la nova exposició del Centre d'Art Tarragona, que inclou obres i l'organització del Festival Internacional de Fotografia Scan. Avui ens acompanya aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona i en aquest Tarragona 100% la directora artística de l'Scan, Chantal Grande. Chantal, bon dia i benvinguda. I també saludem el nostre company Adrià Recasens, que com cada setmana també ens acompanya en aquest espai de cultura. Adrià, també bon dia. Bon dia. Chantal, abans de parlar de l'Scan i de l'exposició, en un any de pandèmia com aquest tan difícil, una persona vinculada a l'art com tu, com ho estàs portant? Bueno, és una mica dificultós, però com no puc viure sense cultura, sense art, sense passió artística, pues lo que no puc veure de realitat en una exposició lo estic descobrint per internet, com tothom, com tota la cultura que ha tingut que reinventar-se i pensar en un medi menos tangible. Una mica més dificultós i uniformitat, però hem descobrit, hem llegit, hem escoltat i hem disfrutat de la cultura. Fins al 31 de gener del proper any, a la Casa Canals ens ofereix aquesta exposició de l'Scan Review amb l'obra de 10 fotògrafs. De què es tracta? Què trobarem? Bueno, clar, al moment de plantejar l'Scan era evident que la pandèmia no ens deixaria viure com normalitat en octubre, novembre i l'hivern. I hem pensat fer algo especial, és a dir, hem presentat 10 fotògrafs que s'han presentat en anys anteriors en el Full Contact, perquè Scan té 2 columnes bàsiques. El Talent Latent, que és una exposició més convencional, on el públic té un contacte directe amb les obres, i Full Contact, que és una espècie de mercat de l'art, on els joves artistes tenen l'oportunitat de presentar el seu treball, que aquest és un work in progress, o en un suport diferent a l'expositiu, però amb públic professional, és a dir, director de galeria, conservador de museu, director de publicació, etc. O altres artistes, comissaris, etc. Aquest any era impossible pensar en un full contact on el contact justament és full, és a dir, estem veient, parlant, bevent, etc. I hem pensat de dar l'oportunitat, que en realitat és el que se busca, d'un artista que ha presentat el seu treball en el full contact i presentar-li en Talent Latent. Per això se llama Talent Latent Review, perquè és una revisita d'obres de joves fotògrafs que s'han presentat durant 10 anys en Full Contact. Mm-hmm. Aquest Talent Latent és l'adaptació, és la manera en què us heu readaptat a la situació. Absolutament. Però podem explicar, Chantal, què teníeu previst? Havíeu començat ja a preveure un Scan abans de la pandèmia, el del 2020? Magnífic, conferències. Què teníeu previst de fer? Conferències, tallers, imagina't, taller, la promiscuïtat entre parèntesis, que és com un artista li encanta parlar amb el mestre o amb el fotògraf reconegut. Una gran exposició de Talent Latent internacional, però clar, no puc vindre ningú, no sabíem si podien enviar obres, viatjar impossible, i la veritat és que tot ha quedat en una sola exposició i el Full Contact, que normalment són 2 o 3 dies intensos de treball durant el dia, d'encontres a la nit, d'ir per la ciutat haciendo un poc de business per als restauradors, en fi, tot el que era previst, hotel, restaurant i treball d'artista, anul·lat, perquè era evident que no podríem tenir un contacte directe entre persones. Com comentaves, feu una aposta important, no?, pels joves fotògrafs. Què suposa per a ells aquesta exposició, aquest projecte, i també per al públic? Jo crec que és una il·lusió molt gran, perquè, clar,
hay artistas de la última edición de Full Contact que aún están haciendo alguna exposición o otra, pero artistas que se han presentado hace 10 años ya son reconocidos. Y la relación entre lo que era el joven artista que presentaba a un profesional el seu trabajo con cierto temor o nervios, ahora es un artista reconocido y la relación es diferente. Pero hemos hecho un equilibrio fantástico de donas y hombres fotógrafos que tienen una visión muy diferente. Es decir, una vegada es reportaje, fotografía documental, y otras arriban a la creación de memes, personajes de ficción en la red, pasando por el retrato, pasando por el trabajo conceptual de crítica social, de poesía. Es decir, una exposición muy, muy, muy interesante, porque aquí muestra toda la possibilitat de la fotografia. L'exposició, que és el que es pot fer aquest any, d'alguna manera reforça la marca Scan i reforça també aquesta voluntat de Tarragona de liderar tot aquest món de la fotografia? Absolutament, perquè quasi tot està dormit. En setembre s'ha fet un festival també a Palafrugell, però, clar, era un era final d'estiu i decía, bueno, a lo millor passarà tot i anem bé. Però totes les altres activitats estan dormides, els museus obren però sin massificació de públic, i la veritat és que les circumstàncies són molt complicades, però jo crec que en un moment tan difícil mai podem oblidar la cultura. La cervesa, la terrassa i el sol és un punt important. Però la evasió mental, la creativitat, la imaginació, esto solamente lo pot donar art. Un any complicat, i vosaltres arribeu a 12 anys ja de trajectòria. Sí. Quin balanç en feu i com ha canviat tot plegat des dels seus inicis? Bueno, jo crec que som Tarragona heredero, que hereu, molt reconegut, d'una primavera fotogràfica en Catalunya, que era l'evento major del país. I la primavera, no sabem per què, però se marchitó. I Madrid, Foto España recogió la llama y ahora es el festival nacional. Pero Tarragona no se rindió. Y las donas que estaban trabajando en centros culturales, la Caixa, el Museo d'Art Moderno, el Museo Arqueológico, o el Tinglado que en este momento portaba y la galería, hem dit no passarem per alt la celebració de la primavera. I hem creat un petit festival en Tarragona. I quan se volvió a comentar amb cultura de la Generalitat que havia que salvar o la primavera o un festival de fotografia, pues se dijo, vos lo mereceu. Chicos de Tarragona. Al final, 12 primaveres. Sí, i hem fet l'escan. I jo te quiero agradecer moltíssim que Tarragona, la ciutat i l'Ajuntament hagi tomat la decisió de mantenir aquesta exposició per a l'octubre. Perquè era complicat. I ara el futur, quin futur podem veure? O, clar, està tot ple d'incerteses amb tot el tema de la pandèmia, però ara quan s'acabi aquesta exposició del Talent Latent i comencem ja a pensar, comenceu a pensar en la propera edició de l'Scan? Pensem, farem el pròxim festival. Com voldria Chantal Grande que fos el futur Scan? Jo, preciós, ric, generós, amb una voluntat absoluta de pressupost de les institucions que apoyen Scan de fer un festival de prestigi internacional, perquè ja cada un s'està encerrant en su frontera de municipi, de barri, de casa, d'apartament, és a dir, tenim que dilatar-nos per al futur, voler a pensar con
persones i obres molt important. Jo crec que és el més important, lo local i lo excel·lent. Les dues coses tenen que ser SCAN 2021 o 22, perquè hi havia un projecte de canviar l'any de SCAN. Mm-hmm. Per a no coincidir amb el festival, el concurs de Castell. I per tant, la idea, perdona, seria fer-ho el 21, si es pot? Si es pot. Mm-hmm. Si es pot. Ja ho veurem. Si no es portem bé. Ara, vostè remarcava, no, aquesta importància de l'àmbit local. En aquest sentit, quina valoració fa del territori de la ciutat en quant a talent, en quant a fotògrafs? Fantàstic. Jo crec que Tarragona ha passat, jo he vist Tarragona canviar amb fotògrafs, sempre ha hagut bons fotògrafs en Tarragona, però era més un fotògraf dedicat a lo professional. El fotògraf artista era més complicat. Havia el Josep Maria Ribas Paus a Reus, però Tarragona era més professional, excel·lent fotògraf, que han fet un treball antropològic de la ciutat increïble. Però ara, amb l'Escola d'Art de Tarragona, que ha realment potenciat i creat un professor del Departament de Fotografia, està floreixent, no sé com diu, molt bon fotògraf, que toquen absolutament tots els àmbits. I aquí, en l'exposició justament del Talent Latin Review, hi ha el Gérard Boyer, que és un boyer, que és un... lo llamo sempre l'estil francès. I sempre me tinc que excusar, Gérard. És incluïdo en los 10 fotògrafs del Talent Latin Review. És a dir, Tarragona té molt bons creadors. De mi generació, un poc més jove, com el Pepe Escoda o los professors Luis Vives, etc., i jove, que són fantàstics. I el David Mocha, que és una figura nacional i internacional reconeguda. M'encanta. Acabem, Chantal. Talent Latent està al Centre d'Art, el Centre d'Art està a Casa Canals. Casa Canals serà la seu del Centre d'Art. Et pregunto per aquest projecte impulsat per l'Ajuntament el darrer any, no?, de crear aquest Centre d'Art a Casa Canals, també a l'antic mercat del Fòrum i fins i tot en el futur a Tabacalera. Què et sembla, la idea? Fantàstic. Per fin no podem. És a dir, el Centre d'Art no és nou, perquè ha existit. M'encanta que el Centre d'Art s'ubique en espai que en l'origen un equip de gent i jo hem creat. El Tinglado 2, que fou la primera seu del Centre d'Art, tres amics més hem obert en el 88 el Tinglado 2 com a espai d'art contemporani. La Casa Canal, que ara és la nova seu, l'ha obert fa 13 anys amb la Fundació Fòrum creant la sala d'exposició, que no hi havia res. És a dir, tenim que tindre el centre d'art més bo d'Espanya. Jo ja, Tarragona té que crear en aquesta necessitat absoluta de recolzar la creació contemporània. Doncs amb aquest desig ens quedem recordant, per cert, que l'exposició del Talent Latent es pot veure a Casa Canals, al Centre d'Art, de dimarts a dissabte de les 10 del matí a 6:45 de la tarda i diumenges i festius també de les 10 del matí a 3:45 de la tarda. Amb la direcció artística de la Chantal Grande, com podeu veure, una dona entusiasta de l'art, de la cultura, de la fotografia, cosa que és evident que agraïm. Chantal Grande, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. També Adrià Requesens, moltes gràcies. Gràcies per portar-nos aquesta finestra a la cultura aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.